benvinguts a tots i a totes i gràcies per ser aquí, perquè que algú tan jove vulgui rememorar i comentar els 120 anys d'una història d'un poble, de Caramelles sobretot, em sembla increïble. I agraeixo moltíssim l'esforç de l'Aleix de Casa Mundeto per tindre tantes ganes i per tirar-ho endavant, perquè vulguis que no, quan mos va vindre l'Ajuntament a dir-mos que tenia pensat fer aquest llibre, a mi des d'un principi em va semblar una idea genial, la veritat, perquè de veritat que em va fer molta il·lusió des del principi. I res, sense afegir gaires coses més, agrair també al Tomàs de l'Espot, que mos farà la introducció, i res, passo la paraula, que ell segur que s'expressen molt millor que jo. Gràcies, Laia. Molt bona tarda a tothom. En primer lloc, voldria dir que estic molt content d'estar aquí presentant un llibre que he tingut l'honor de prologar, del meu amic Mundeto, tot i que si aquesta recerca m'ha ensenyat alguna cosa és que casa seva, contra el que molts pensàvem, no es diu Casa Mundeto, es diu Casa Mundeta. Molt important. Però més a part, seré molt breu. M'agradaria començar aquesta presentació posant en valor una idea que és la idea dels vincles, de les relacions humanes, perquè al cap i a la fi aquest llibre, com les Caramelles mateixes, va d'això, de persones que en un moment donat s'ajunten sota una mateixa idea i realitzen una mateixa activitat. I bé, a més de posar-nos més filosòfics, voldria dir que el vincle que ha fet possible aquest llibre es remunta molts anys enrere, pel vincle entre dues persones que són la seva besàvia, la Conxita Vilaspasa, i la meva besàvia, la Pepeta Carrió, de Casa l'Espot. I és això, dues bones amigues. I anys després, és com que aquest cercle s'acaba de tancar, després que l'any 2021 a mi se m'encarregués fer un reportatge precisament sobre el fill de la Conxita de l'Espasa, el Lluís Girós, el Lluís de Casa Mundeta. I a partir d'aquí no només es va reprendre una mica aquest vincle que s'havia mantingut més o menys entre les nostres dues famílies, sinó que vaig tenir l'oportunitat de conèixer a un amant de la història com jo i encara més jove que jo, i això sempre és molt, molt engrescador. L'Aleix, per dir-ho així ras i curt, ha fet un llibre, com sabeu, sobre els 120 anys de les Caramelles de Salàs, però que al mateix temps és una carta d'amor al seu poble, perquè tot i no haver nascut aquí i no haver passat massa part de la seva infància aquí, se l'estima molt i se'l fa fer seu, i això és el més important. Però sobretot és una carta d'amor a la seva família. Jo sempre li faig la broma que de la majoria dels nens que tots toquen els instruments, ell és l'únic que potser no ho fa, i per això ha fet aquest llibre. Però aquest llibre també és fruit, i això és molt important i cal remarcar-ho, d'una recerca exhaustiva per recuperar trossets de memòria. Moltes persones d'aquí Salàs sabíem, recordàvem potser, o directament no sabíem que aquí Salàs s'havien fet unes caramelles. El mateix Aleix, quan era petit, no sabia el que volien dir les caramelles fins que li van explicar a casa. El que no ha fet l'Aleix, doncs, és reunir totes aquestes peces d'un gran trencaclosques. En primer lloc, com a bon historiador, acudint als arxius de la comarca en busca de documentació. En segon lloc, gràcies a la fotografia, a les fotografies molt importants que molts salassencs i salassenques han cedit desinteressadament i que han buscat els seus baguls dels records i que han permès reconstruir, per exemple, el recorregut de les mateixes caramelles o descobrir indrets que molts desconeixíem. Un dels exemples més clars és el xalet del Tito Mas, no sé si l'heu vist mai, ara està gairebé en ruïnes entrant per la carretera de Pobla, i que precisament surt a una de les fotografies de portada del llibre, i que molts no coneixíem que allà s'havien cantat les caramelles si no hagués sigut per les fotografies. I finalment, però no menys important, l'Aleix ha agafat un recurs, ha fet una tercera pota a la seva recerca, que sovint no es dona prou importància, però que és de vital importància, i més tenint en compte que és un recurs que es va esgotant, que és la memòria oral de les persones que han viscut, que van participar, que van engegar les caramelles. En aquest sentit, la pedra angular de la memòria oral en el seu treball és el seu padrí, el Lluís, que és una de les persones més importants de les caramelles al llarg de la història. I bé, però a banda de Lluís, evidentment, és el record de molta altra gent de Salàs, malauradament alguna que ja ens ha... moltes que ja ens han deixat malauradament per llei de vida,
Però els que ja hàgiu fullejat o llegit el llibre haureu observat que una altra idea principal és que les caramelles salats no són un continu en el temps, malauradament és així, sinó que a partir de diverses etapes, la Leia us ho explicarà millor després, i en moltes ocasions han desaparegut. El motiu és ben simple i es resumeix en una sola frase: aquí dalt som els que som. És així, és una realitat aquí al Pallars, però d'aquest fet m'agradaria extreure'n una idea molt important, i és que les iniciatives culturals, les festes, les tradicions, etcètera, etcètera, són coses que costen molt d'engegar i de fer funcionar, però és molt fàcil que desapareguin. Però per contra, en conclusió, i volia destacar que, en definitiva, que és responsabilitat de tots que les coses del poble continuïn funcionant. Ningú sobre, de fet, com més serem, riurem, i al final és una mica això, que si som pocs, més val que ens ajuntem, perquè si no les coses, el llibre de l'Aleix ho explica molt bé, al final s'acaba perdent. Com més serem, més riurem, i en aquest cas, més cantarem. Moltes gràcies, i passo la paraula a la Maria. Moltes gràcies a tothom, primer per haver vingut aquí, a la Laia per haver fet aquesta introducció, al Tomàs també pel pròleg i per aquesta magnífica intervenció que ens ha fet. I en aquest cas jo seré el que m'estendré més a xerrar, també he preparat aquí un PowerPoint amb un tracte d'imatges, però el que voldria primer dir és que no explicarem tampoc ara mateix aquí tota la història de les caramelles, perquè tenim un llibre que les explica, sí que us explica una mica com està estructurat aquest llibre i com estan també les etapes que han més o menys creat o formulat de les caramelles, però jo el que m'interessa més potser és explicar-vos com s'ha fet, com portem un any i mig, dos anys darrere d'aquest projecte, primer d'una manera més de recopilació de fotos, després ja escrivint peus de fotos amb la història i finalment, sense voler, podríem dir, hem acabat creant aquell llibre que avui presentem. Llavors, en primer lloc, explicaré una mica com es van crear aquestes caramelles, com han anat evolucionant, perquè estem parlant de 120 anys, de l'any 1904, ningú se n'en recorda d'aquest any, ni la gent més gran del poble, nascuda a l'Ensville, tu li preguntes i no et saben dir res d'això, i és que de l'any 1904 a l'any 1920 i poc, tenim poques fotos i l'únic document que tenim és un document d'arxiu de la premsa d'aquella època, que és el que ens permet identificar la seva d'aquestes caramelles. Hem de pensar que és una tradició oral, més que res, popular, que pocs pobles tenen registrat quan es va començar. De fet, al Pallars només ho tenim Salàs i Guàrdia de Noguera, la resta de pobles, Isona, Tremp, Pobla, Talarn, qualsevol poble que fes caramelles no sabe com va començar, és una sort, perquè ho puc dir que Salàs. I a partir d'aquí, bueno, van continuar amb la Guerra Civil, inclús antes van parar, i després de la Guerra Civil van continuar amb els músics salassencs, que hi havia una bona fornada de músics, començant amb el meu repadrí i continuant amb 7 o 8 músics més que hi havia, que ja els treu tots al llibre, que no tampoc me'n sabré de memòria, si me'n deixaré alguns. I després ja va continuar fins que l'any 90 va acabar del tot, l'any 90, l'any 2000, fins que va tornar a començar el 2013. Llavors, amb aquestes 3 etapes, que ubiquem les caramelles, més o menys estem una mica localitzats del que tenim, i a partir d'ara mateix jo preferixo explicar-vos una mica com s'ha fet, perquè a vegades veiem una presentació d'algun llibre o així, i també m'agrada veure com s'ha fet, o com va sortir la idea, o com van començar, qui va ser el que va fer, o com va, més o menys com va néixer. Llavors, jo m'agradaria començar amb aquesta foto, que és la foto de... que moltes en coneixereu, la plaça del Mercat. Aquí tenim la foto original, però la primera que vaig trobar, que estava marcada a casa Manel, i després el negatiu de Casa Mas, que sí que és l'original. I és que jo, una nit d'estiu de l'any 2022, ja fa 2 anys, vaig trobar aquesta foto a Casa Manel, allà amb una escala penjada, i no l'havia vist mai. Mira que l'any 2018 l'havien fet servir del cartell de caramelles de la pròpia cantada, però jo l'any 2018 tenia 14 anys, i tampoc me'n fixava en això. I em va agradar molt, i vaig descobrir que els caramelles no feien 10 anys que hi eren, o no feien 50 anys, sinó que en feien més de 100. Aquesta imatge no la veieu gaire bé, però sí, és el llibre, i realment hi ha bastantes bogeries aquí, ja les veureu. I a partir d'aquí vaig començar a preguntar per la gent, vaig també compartir aquesta imatge pel grup de WhatsApp de caramelles, i a partir d'aquí més gent va enviar fotos més antigues o menys,
I a partir d'aquí després ja vam començar, el Pere Montiel va proposar la idea de fer una recopilació més sèria, de fer una exposició per els 10 anys de recuperació de caramelles, perquè es van recuperar el 2013 i era el 2023 llavors, i vam dir, doncs, podem fer una recopilació, podem ensenyar-ho al poble, però es va fer tard, es van fer ja que era gener febrer i vam decidir deixar-ho pel següent any. Hem de pensar també que ja s'havia fet una exposició de caramells. L'any 2007, al casal de Gent Gran, que era l'antiga associació, bueno, el casal de Baix, anteriorment, era del casal de Gent Gran, ja n'havia fet una exposició i jo fins a llavors només vaig fer una recopilació de fotos. Aquí tenim, doncs, bueno, el document original que vaig fer, però no va arribar a René, podríem dir. Vam fer 86 fotos, amb peus de foto i així, però no, encara no estava gaire gestat el que és la idea. I després per això que l'any 2023 ens vam limitar a recrear l'estàndard antic, que aquesta és l'única foto que teníem de l'estàndard que hi havia els anys 50, que podeu veure que hi fica caramelles, cantaires talassencs, en castellà, que era el franquisme, i d'aquí vam treure aquesta foto i vam acabar recreant-ho, que és el que tenim aquí al cantó, que té un any aquest estàndard, tampoc és gaire nou, però és una recreació del que teníem antes. A part, també vam fer servir aquest escut per fer mocadors i això va ser l'únic que vam fer en 2023. Però recopilació de fotos ja en teníem i, de fet, si recordeu una mica la intervenció que va fer el Tomàs al final de la cantada, ja ho va dir, busquem fotos, busquem vídeos i és el que al final la gent no es va tornar a dir. De fet, encara busquem fotos, encara busquem vídeos. Vull dir, si en teniu més, us ho podeu dir, si nosaltres les continuem digitalitzant, les continuem guardant i això, sens dubte. Però a partir d'aquí, bueno, vam acabar això al febrer, podríem dir l'estandard, a la Setmana Santa, i jo vam començar a centrar-me en aquestes caramelles. Jo feia primer de carrer l'any passat i al gener, febrer, hi ha uns mesos que no fas classe perquè has fet els exàmens i encara que dues setmanes per començar. Llavors vaig començar a investigar una mica si hi havia alguna espècie de registre escrit de caramelles, perquè molt cantar, molt ballar, però escriure ningú escriu res. I llavors vam dir, a veure si trobem alguna cosa. I l'any 1904, uns joves d'aquí al poble van crear un atlet recreatiu, que era el Café Salón, que també es va crear el 1904. De fet, un dels creadors dels caramells era l'amo del Salón, ja estaven tots amb amistat. I a partir d'aquí vam descobrir que havien començat els caramells aquest any. De fet, aquí tenim alguns fragments que, de fet, van ocupar mitja pàgina o més del diari. El diari llavors només tenia 3 pàgines. Una ja la van ocupar des de Salàs, anunciant que farien aquest aplec recreatiu, aquestes caramelles, perquè estàvem bastant enfadats també que s'havien ajuntat amb el capellà per fer la música i els progressistes no els hi semblava gaire bé. Llavors, al final, veieu aquí, diuen, diguen el que vulguin, el dissabte sortiran els 25 joves a cantar els caramelles i el diumenge hi haurà teatre. És una espècie de manifest en contra d'aquests progressistes que no els agradava gaire el capellà i ho van enviar al diari i els van publicar el dia 3 d'abril. El 20 de març és un altre article que també explicaven que s'havia quedat aquesta associació i tal, però no era no parlaven dels caramelles com a tal. A partir d'aquí, això no surt al llibre, però no gaire desenvolupat, i és que també tenim els promotors de les caramelles, els fundadors, els que devem avui ser aquí, perquè si no s'haguessin quedat llavors, potser després no haurien tornat a aparèixer o no s'haurien fet ja directament. En aquest cas tenim tots els noms, que són tots aquesta gent. Dels dos primers tenim els cases també, perquè a l'Arxiu Diocesà de la Seu, al llibre parroquial, mos surt de quina casa de cadascú, depèn dels anys, aleshores són els més vells i per tant se'ls hi coneix. Tenim Casa Belljana, que avui en dia no existeix, però jo n'he sentit a parlar, no sé si algú la coneix de per aquí. I Casa Gracieta, que no són els Gracieta que coneixem avui en dia, sinó que són els anteriors propietaris de la casa, que són el cognom Peret, i que la vam entrar ja fa molts anys, però llavors el que vam mirar de Casa Gracieta. La resta no l'han trobat a la casa, sabem quan van néixer, sabem quants anys tenien quan van fundar les caramelles, i dels dos últims no en sabem res, perquè Joseps n'hi ha molts, tots també, i per no ficar un número no en fico cap, que és més fiable. A partir d'aquí, llavors, teníem una mica com havia sortit, que era el que ningú se n'en recordava, perquè jo anava a parlar amb padrins que havia nascut el 1920 i llarg i no se n'han recordat les caramelles, i era l'única manera que teníem de saber què era, d'on vinien. Però després ja vam començar a fer entrevistes a la gent del poble.
En aquest cas, aquí tenim uns exemples de les entrevistes que he fet, de les preguntes, en 60, en 70, perquè clar, depèn de la gent, et coneixia més una època o una altra, amb un padrí, els anys 50, anys 60, s'ho coneixia molt, però als 90 no li preguntes res perquè no se n'en recordava. I als 90 igual, li preguntes alguna cosa dels 60 i no en tenen ni idea. Llavors, entre el 20 de maig del 2023 i el 13 d'octubre, és a dir, farà un any, vam començar a fer entrevistes amb diferent gent del poble, que de fet estan tots recollits a la portada del llibre, a la portada, a la tercera pàgina o així. I ha sigut realment gràcies a aquesta gent que han pogut fer tot l'eix cronològic de caramelles i de cada època el que hi havia, el que ha canviat, el que s'ha mantingut, perquè realment jo ja ho sabeu, jo tinc 19 anys, jo no tinc ni idea de res de caramelles. Vull dir, si em diuen una cosa que ha passat als 90, jo m'ho crec, ho contrasto, però jo no hi era. Vull dir, jo ho puc entendre. Llavors, a partir d'aquí, gràcies a el que ens han dit, ho hem ajuntat una mica, hem vist una mica si era veritat, que més o menys la gent no t'enganya, i hem acabat fent aquest eix cronològic des dels principis del segle, que ens han basat molt en les fotos, perquè sobretot pel codi de vestimenta o pels instruments que tocaven, així, i després, a partir d'aquí, hem anat amb les entrevistes. Llavors ja arribem a finals d'any, que hi havia tot l'esbós fet del text, perquè el text és fàcil d'escriure, però després ara qui et fa el llibre, perquè clar, jo no sóc editor ni dissenyador gràfic ni res. Llavors ens vam ficar en contacte el Pere amb el Pere Montiel i amb la Girafa Studio, que és l'empresa que ens va maquetar, que ho porta l'Arena de Lara, d'aquí els Ous de Salàs, i ens van acabar creant això, la portada del llibre i també tot l'interior, que també m'han estat molt agraïts amb ells dos. Llavors, el llibre ja estava fet, vull dir, a partir d'aquí hem anat rebent subvencions, perquè clar, això, aquest llibre s'ha de pagar, l'hem fet gràcies a l'Institut d'Estudis i Lerdencs, a la Diputació de Lleida, que també després surten els agraïments, i a partir d'aquí realment és el que teniu a les vostres mans, vull dir, jo no us puc explicar res més, si el mireu o si el fullegeu, em podeu fer qualsevol pregunta. Per als que els agraden els números, a això no m'agraden gaire, però bueno, aquestes encara els porto, té 356 paràgrafs, té 1.333 línies, 11.217 paraules i 65.423 caràcters comptant els espais. I després, bueno, aquí tenim els agraïments, tots els arxius que hem consultat fins a dia d'avui. Al llibre no en surten tants perquè, per exemple, l'Arxiu Municipal de Talarn encara no l'havíem consultat, el de Lloret de Mar tampoc, ja ho entendeu, el de Lloret de Mar. I després, Xac Premsac, no sé si, crec que sí que hi surt, però no n'estic segur. I després, institucions, les que ho han finançat i hi han participat, que són l'Associació Cultural i Festiva de Salàs, que és la que ho ha vehiculat, podríem dir. Després, l'Ajuntament de Salàs, que és l'editor, l'Institut d'Estudis i Lerdencs, que és la Diputació de Lleida, que són els que han donat la subvenció, i després, Garcineu Edicions, que són els que han fet la impressió. Per últim, també hem de donar uns agraïments a tres entitats o persones, que en primer lloc són els caramellers de la Pobla de Segur, per tot el que ens han deixat o m'han ensenyat els cançons que canten i tot el que compartim, perquè ja veureu després que compartim bastantes coses. Els caramellers de Talarn, el mateix, de fet, ja veureu que tenim cançons que venen de Talarn, que penseu que són molt de Salàs, però nosaltres les vam agafar d'uns altres, també. Després, l'Orfeo de Tremp, que són els que canten les caramelles a Tremp, així que l'Orfeo, però són les caramelles de Tremp. I per últim, també, com diuen abans, el Pere Montiel, que no només és el que fa fotos per aquí al poble, sinó que també s'ha passat hores i hores amb les fotos que tocam al deixat, digitalitzant-les i ficant-les amb el format que toqui, després passant-les a maquetació i tota aquesta feina que és una forrada també, que aquí som nosaltres tres assentats, però també el Pere també hi tocaria. I ara, bueno, a veure, jo no m'agrada gaire parlar, ni em parlar en públic, ni totes aquestes coses, llavors he dit, què és el millor per no haver de parlar, doncs ficar un vídeo, que així jo també me'l miro i ja... Llavors jo m'he passat aquí un rato fent fotos pel poble, perquè una cosa interessant d'aquest llibre són les fotos, de fet. A la gent que no haurà de llegir, compreu-lo perquè us agradarà, perquè hi ha un tant de fotos que no les acabareu. Llavors, he agafat les fotos antigues i el típic que es fa de recrear-les amb l'actualitat, no? Amb una sardana d'acompanyament, per anar més alegres. I ara, doncs, bueno, a veure què us sembla. Si apaguem potser una mica els llums, eh? Els llums al davant. Sí, bueno, els d'aquí cantó.
Es el chalet del Pito Mas, que digo antes. Thank you.
Però ara també hi ha una altra part que al llibre no se'n parli, que són les cançons, que al final sí que hem ficat una mica les cançons que cantem actualment, però històricament se n'han cantat moltes més i que generalment molta gent potser no les coneix avui en dia. I llavors he dit, pues, si no ho he ficat al llibre, doncs pues, ho explico ara aquí i el que us quede, pues, mira, ja ho sabreu, no? Llavors aquí he ficat primer una mica les lletres antigues de cada cançó que es conserven a així d'arxiu, que són d'aquí Salàs. I a partir d'aquí després, aquí tenim totes les cançons que tenim documentades que s'han cantat a Salàs. Primer són les cançons que actualment es canten, que en són 8. També cantem els Segadors, però ja no l'he ficat. I després també, originalment, se'n cantaven unes altres. Vull dir, les que cantem avui en dia, la gent dels anys 80, anys 70, moltes no les cantaven. De fet, només n'hi cantaven 3 i eren les més d'aquí del poble, més famoses. Llavors, Muntanyes del Canigó, les Fulles Seques, l'Empordà, tot això són sardanes famoses. Ja sé que l'han portat, totes les restes són superfamoses, que aquí es cantaven no, originalment. Llavors, he decidit primer ficar això, que és una mica d'explicació, i després ens centrarem en les quatre últimes cançons, que són Pasqua Triunfal, Caramelles de Salàs, Caramelles Normal i Pasqua Florida, que són les més pròpies d'aquí del Pallars o del poble, i us ficaré uns exemples de com les canten en altres llocs, perquè no són tan exclusius de cantar cançons pròpies, sinó que moltes les canten en altres llocs. Llavors, comencem per Pasqua Florida, també es canta a la Pobla de Segur. És d'un compositor afincat a Tremp, era d'Oliana, d'Antoni Fortuny, i està musicalitzada per mossèn Albert Vives, no crec que es diu. Sí. I també es canta a la Pobla de Segur, és una cançó que podríem dir pallaresa, perquè creada aquí, si ha sortit, jo no ho conec. Llavors, aquí tenim una foto de la partitura més antiga que es conserve, que la tenia bueno, de l'Antoni Girós, un repartit, després la conserva del Lluís. I ara us ficaré una mica, si la coneixeu com la cantem aquí a Salàs, doncs veureu les diferències que hi ha amb la Pobla de Segur, a veure que ho sembla. No duré gaire, que allà vam estar ràpid a cantar. Sincera la gloria santa del Señor.
fan bastant millor que Salat. Objectivament, allà ho fan amb quatre veus, aquí amb una i mitja. Llavors, això és el primer que s'ha de destacar. A veure. Són molta més gent. Exacte. A Pobla mai ho han deixat. Jo vaig començar l'any 2013 una altra vegada i tampoc és que ens fotiguin allò com si fos una corral Sant Jordi. A Pobla mai ho han deixat, tenen aquesta tradició i canta gent de totes les edats i hi ha quatre veus. Hi ha els contralts, els baixos, els tenors, bueno, hi ha un tartet de coses que aquí no ho faríem. Llavors, també heu de veure que la melodia la porten les dones i els homes se limiten a fer-se l'alalàs i quatre cosetes, que és el que dona també el ritme a la cançó i que fa que sigui així de bonica, perquè realment fa goia escoltar això. Llavors, ara passem de cançó i us ficaré Pasta triomfant. No sé, potser ara no fico la melodia, però ja quan la sentigueu. Aquesta no és pallaresa, és d'un autor que es diu Joan Ayats, de Barcelona, de per allà. I es canta a Sant Feliu de Llobregat, actualment es canta a les Caramelles de Sant Feliu, també es cantava des del Lloret de Mar, i ara bueno, aquesta és la partitura més bella que tenim, i també us ficaré com la canten, no? De pensar que allà la fan en barceloní, que aquí està molt bé que la cantem en pallarès, que els de Barcelona han de cantar com altres, però allà la canten en barceloní i ara veureu com sona també. Aquestes no estan maca. Aquí de Barcelona sí que té més, com deia. Però també vull que us fixeu en una cosa, i és que la majoria de cançons de Caramelles són molt curtes. No repeteixen res, fan les estrofes i següent. Perquè heu de pensar que originalment han d'anar per tot el poble, han de cantar cançons a cada lloc, i si s'esplaien gaire s'estan tot el cap de setmana. Llavors, heu de veure que tant a Pobla com a Tremp, com a tots els llocs, aquí a Sant Feliu també, s'està molt poc rato cantant, fan l'ajust necessari i la següent cançó, hi ha molts llocs que tenen una cançó i prou. Aquí Salàs, cantem i bis, i doble bis, i tornem a començar, i bueno, i nos tenen 5 minuts en la mateixa cançó. Està molt bé, vull dir, no critico, però és una cosa curiosa que fem aquí Salàs. Després, també tenim aquesta, la penúltima cançó, que és Caramelles Salàs, que també es canta a Pobla de Segur, amb el nom de Dia de Caramelles. Si algú de Pobla ja la coneixereu, potser tenen algun topo dels Caramelles de Pobla per aquí assentat. I a Talar també s'havia cantat. A Talar, de fet, la nostra partitura, que és la que tenim aquí, no es veu aquí perquè és molt fluixet, però hi fica Caramelles de Talar. I tatxat una creueta i una fletxa i fica Salàs. Vull dir, la vergonya no tenia gaire vergonya a l'hora de copiar cançons, però jo què, vam fotre aquí text i vam ficar Salàs. Llavors, realment és de Talar, encara que a Pobla també es canta, i la canta amb una lleu diferència d'estrofes. Jo no sé quin és l'original, si Talar no Pobla, la qüestió és que segurament és d'algun autor com l'altre, d'Antoni Fortuny o de mossèn Albert, de Pau de Tren, d'Oliana, perquè també amb l'Orfeo de Tren hi tenen alguna de semblant, llavors això encara ho hem d'acabar de mirar, però ara veureu que la canta una mica diferent. I evidentment no diuen tots els veïns del poble de Salàs, sinó que diuen tots els veïns de la Pobla de Segur.
Que nosaltres li diem dia caramelles salats i és dia de caramelles. I per últim tenim la cançó més famosa, tots coneixeu, aquesta es diu Caramelles i prou. Si venim als assajos tindreu potser una mica de follon entre caramelles salats, caramelles normal, quina partitura han d'agafar, si una si l'altra. I és que realment no és que es diguin així, sinó que no tenen títol aquestes cançons, són cançons tan nostres, podríem dir tan d'aquí, que ningú li ha posat a ficar-li títol i no entenc ara, de fet. La coneixem potser més per tot serà Jo somriu, que és l'estrofa més famosa. I aquesta és la partitura més vella que se'n conserva i també la més maca. Jo m'agrada molt, ja només de veure-la, ja m'encís, eh? De fet, la teniu allà al final, si la voleu veure en persona, està marcada amb aquella taula, ja la trobareu. I aquesta caramella no es canta enlloc més, és a dir, a veure... és l'única... És l'única que no hem trobat allò posat al poble, la canten, no. Evidentment, no l'hem inventat nosaltres. Jo, a veure, jo he parlat amb un pare i em va dir, bueno, sí, va arribar aquí l'any 60 i pico, no sabem com va arribar, però va fer cap aquí, li van dir que fica tots a les ullos, perquè suposo que això va dir que fiqui, això suposo que sí. I a partir d'aquí, bueno, la cantem, aquí després pideu una mica el nom, el vídeo, però el vídeo de nosaltres cantant, perquè no puc ficar ningú més, que és una gravació una mica sapastrosa, vull dir, és de l'assaig, no hi ha micros, és la càmera, però bueno, i aquí també veureu la lletra original de la 70, que la gent anava això cantant pel carrer. A veure, és aquesta cançó. Canten caramelles, com a mínim al Pallars, que és el que coneixem més, tenen una cançó més pròpia, més seua, la que tots quan sona, bueno, fiquen-la amb el cor,
En el cas de Tremp, per exemple, tenim la Conca de Tremp, que és Salut, Ciutat de Tremp, aquesta de Concepcione. A Pobla tenen la Sardana Poblatana, als Peus del Pirineu, el títol original. A Talarn tenim la Vila de Talarn. A Isona tenen l'himne de la Verge de la Posa. I aquí a Salàs no tenim títols, però bueno, tots a la Jo i jo somriu, també mos fan i també el coneixem i ja avancem amb això, que ja n'hi ha prou. I fins aquí aquesta presentació. Jo m'agradaria donar les gràcies a tots els que heu vingut. Espero que us hagi agradat. El llibre podeu comprar al darrere. També després ara ens prepararan aquí copes de vi, que bueno, s'han esmerat molt amb això. I suposo que bueno, si el Tomàs vol dir alguna cosa més o ens vol donar la seva punt de vista. No, ja heu vist que a vegades en Casa de l'Herrero cuchillo de palo, amb això de les caramelles, però no passa res. Res, animar-nos, evidentment, ja que parlem de les caramelles de Salàs avui, que demà, si el temps ho permet, esperem que ho permeti, i si no ja ens adaptarem, i si no en paraigües, vingueu a cantar les caramelles, ni que sigui una cançoneta o a fer poble, vaja. I res, moltíssimes gràcies. Cal dir que abans d'ahir a l'assaig vam cantar els Goigs de Sant Pere Martí per a que ens lliuressin de tempestat, a veure que no ens plogués. No, hi ha gent que vol que plogui, mon marit vol que plogui. M'està desitjant, això no ho desitjo tant. Dimarts, però bé, nosaltres ho vam cantar per un cant, a veure si Sant Pere Martí ens portava. Ja està, moltes gràcies. Si teniu preguntes, però... Sí.